Estem acabant de collir l'últim cabernet. És una vinya que li ha costat molt de madurar, però com que s'aguantava molt bé hem esperat fins avui, que som el 8 d'octubre ja. Bastant tard per lo que és aquest any, però realment ara el raïm sembla que sigui en marmelada. En general la collita ha sigut molt bona, estem molt contents, sobretot perquè veníem d'un any com el 2020 que va ser molt dolent a nivell de producció perquè el míldiu se'ns va menjar el 80% de la collita. No? Ha sigut increïble el treball de les argiles com aquesta d'aquí, que han fet pujar els raïms pràcticament amb l'aigua de l'any anterior, o sigui, van guardar l'aigua de l'any 2020 i han pujat tota la collita pràcticament amb aquesta aigua, perquè les pluges que hem tingut han sigut de 200 litres fins a la collita i per tant molt sec, però de forma increïble ha sigut un any molt sa, al no haver-hi pluja, això és normal, però de forma increïble els raïms s'han inflat i s'han madurat perfectes. Vull dir que hi hem tingut uns rendiments molt bons i amb una qualitat excepcional. Per tant, esperem que pugueu disfrutar molt d'aquesta collita que avui estem acabant.